Delfina. Molt bona tarda, benvinguts un altre cop. Arriba l'hora esperada de veure la nova geganta de Gramunt, la Delfina. Abans de la presentació, però, l'excel·lentíssim alcalde de la vila, Bernat Soler i Barril, ens dirigirà unes breus paraules. Molt bona tarda a tothom, amics i amigues, agramuntins, agramuntines, veïns d'arreu que heu vingut a acompanyar-nos en aquesta festa major. Estem contents que la plaça de l'Església, la plaça per excel·lència de la nostra vila, estigui plena de gomador, amb balladors, com hem vist fins al moment, i plena de gent. Mireu, fa uns mesos ens emplaçàvem en aquest mateix espai per presentar el Rei de Termissent. El Rei de Termissent forma part d'aquest gran projecte impulsat per tradició amb la col·laboració de l'Ajuntament de Gramunt i les dones de l'Esbarjo i diferents modistes i diferents persones a títol personal, però sobretot amb la mà artística del Carles Teixidor de Bellpuig. Un projecte que el que pretenia, el que pretén és recuperar la nostra llegenda, la llegenda de la Roca de la Delfina. Aquesta llegenda no us l'explicaré ara, ja us la facilitarem, però és una llegenda que es completa amb dos personatges. Un és el rei de Termissent, aquest rei musulmà que va venir a lluitar aquí a les nostres terres, i la Delfina, aquesta reina, aquesta princesa catalana que durant uns anys va passar al nord d'Àfrica la seva joventut i que després va tornar aquí a la vila. Res més, només dir-vos que és un orgull, és un honor poder presentar aquesta geganta, perquè això demostra que quan s'uneixen esforços, en aquest cas entitat, tradició, persones que a títol personal com el Joan Pedrós fa molts anys que treballen per la recuperació del patrimoni immaterial del nostre país, entitats com Dones de l'Esbarjo, persones a títol individual en les administracions sensibles a aquests projectes, puguem tirar endavant un projecte com el d'avui. Per tant, felicitem-nos a gramuntins i per molts anys Rei de Termissent i Delfina. Bé, doncs, ara sí, ja ha arribat el moment de poder veure la figura de la Delfina, la geganta de Gramunt. Un personatge que ens recorda la llegenda més emblemàtica de Gramunt, la llegenda de la Roca de la Delfina. Es tracta de la reintroducció d'una figura que ja va existir ara ja fa més de 100 anys. El document més interessant que s'ha pogut trobar d'aquesta geganta és un gravat amb data de 1908, publicat al Festival Català de Joan Amades en el volum 2, pàgina 4. A partir d'aquest gravat, el constructor de Bellpuig, Carles Teixidor, ha fet la part essencial de la figura. A banda d'aquesta part més artística, el fuster del so de Sió, Josep Maria Marco, ha estat l'autor del cavaller. I finalment, l'Associació de Dones de l'Esbarjo de Gramunt han estat les encarregades de fer-ne el vestuari. Tot això sota la coordinació de l'Associació Tradició, impulsora del projecte amb la col·laboració de l'Ajuntament de la Vila. A diferència de la seva parella, el Rei de Termissent, cal dir que aquesta figura s'ha pogut construir gràcies a l'aportació econòmica de l'Ajuntament, avalat per l'acceptació de la reintroducció del gegant mort de Gramunt. A tothom que hi ha participat, el millor agraïment, i celebrar que la vila de Gramunt recuperi un dels patrimonis més importants del seu bagatge festiu. En aquesta segona fase de la reintroducció dels gegants, que conclou tot el projecte d'aquesta genuïna parella. Anem, doncs, a veure la geganta Delfina. La porta el Sergi Català, un dels geganters amb més anys a les seves espatlles. Senyores i senyors, amb tots vostès, la geganta Delfina. Endavant!
Ja la tenim aquí. Benvinguda, Delfina. Benvinguda, Gramunt.